Bon dia a tots, gràcies per vindre. I la roda de premsa que us ha convocat avui és per la supressió del servici de correus fora de la zona urbana d'aquí de Vinaròs. Aquesta supressió afecta a unes 6.000 persones. Llavors, recibint les queixes dels veïns, anem a fer accions que ara us explicarem, i també escoltant l'opinió de veïns que ens van demanar d'ajuntar-nos en l'associació de veïns de la Costa Nord, doncs aquí estem les dues associacions de veïns, i procurar que sí o sí continuï el servici de correus, aquest servici que volen suprimir a partir del dia 2 de maig, que continuï, que tenim dret. La gent que viu fora de la zona urbana té el mateix dret que els que vivim a la zona urbana. Perquè aquí a Castelló hi ha pobles de 20, 30 o 40 habitants que tots els dies tenen servici de correus, que m'apareix molt bé, que el tenen que tindre, que els arriba el correu diari, que aquests veïns paguen els mateixos impostos que paguem tots. Entonces, el servici de correus, com altres servicis, però ara estem parlant del tema de correus, que sigui igual per tots. Entonces, una vegada ens vam reunir les dues associacions, ens vam reunir l'alcalde, les notícies que tenim de les reunions i gestions que ha fet l'alcaldia no són gens positives, i vist l'actuació dels partits polítics, que cada un va per una banda, tirant-se les culpes d'uns als altres, al final veurem qui és el culpable, però el que paga sempre és el veí del poble. Entonces, pel dia 25, dissabte, per començar, dia 25, dissabte, de 11 a 12 del matí fem una concentració pacífica a l'oficina de correus del País Valencià, travessia en el carrer Doctor Santos, pacífica, sense impedir l'entrada a l'oficina de correus. Dins que hi ha poc servici, només faltaria que impediguéssim el servici. Ni tallar la circulació del País Valencià, que és una via saturada que només molestarem els usuaris d'aquí del poble. Llavors, repeteixo, el dia 25, dissabte, de 11 a 12, concentració en Cacerolada. Per cert, que no me'n passaré molt de soroll, perquè nosaltres som contraris a molt de soroll. Si sempre pot haver qui dormi i que treballa per la nit i no el volem molestar. Que no ens retraguen que fem soroll les associacions de veïns, que és una de les coses que també defensem. I ara us passo la paraula al company Fabregat. No res, bon dia. És molt lamentable que tinguem que estar aquí per una història que pareix, pel que se sap, que fa més de 2 anys que va. Lamentable totalment per la falta d'informació que tenim per part d'aquestes 21 persones, dic 21 persones, que ens volen representar a l'Ajuntament, no? Perquè fins que no s'han recibit les primeres cartes dient que se tancava el servei de correus a la zona nord, la zona sud i l'Ermita, zones que són poble de Vinaròs, dic que són poble de Vinaròs perquè els carrers són de l'Ajuntament. O sigui, tots els carrers que hi ha a la zona nord no són urbanitzacions privades, sinó són carrers de l'Ajuntament, carrers en els quals s'han cedit a l'Ajuntament i que l'Ajuntament té l'obligació de limpiar-los, de posar guàrdies, de fer una sèrie de coses que, per desgràcia, no les fa. O sigui, quan un va a fer-se un xalet o construir-se, li obliguen a fer la cera, a pagar la urbanització i a posar una farola. Moltes d'aquestes faroles no funcionen, ni avui ni funcionaran mai, perquè no estan connectades a la llum elèctrica. Tal vegada millor s'haurien de replantejar que aquestes faroles siguessin en llum solar i així per almenys podrien funcionar. Dic que la zona nord, la zona sud i l'Ermita són zones que són de l'Ajuntament perquè quan se va fer fa molts anys, jo no sé si fa 30 o 30 i pico d'anys, Vinaròs va declarar zona urbana des de Sol de Riu a Aigua Oliva perquè es pogués construir a la vora de la mar, per desgràcia, si vos recordeu, i no preservar els metres corresponents. Entonces, tot això és zona urbana, o sigui, no és només zona rústica. Ahir s'han fet totes les barrabassades que s'han fet en el tema dels pais i altres coses
que crec que seria el moment en aquests moments, que hi ha tan poca construcció, de que potser l'Ajuntament se plantegés de refer un plan general urbà. I aquest plan general urbà, o refer el que n'hi ha, llevant la majoria de coses aquestes rares, per no dir una altra història, com podia ser el Gran Vial, quan avui ja tenim la 340, que encara que no sigui del poble, menys trànsit del que té ja no tindrà, i se podria fer tal vegada, en el cas de la zona nord, per exemple, el que és la carretera de la costa, s'ha d'entrar directe al poble, i en el qual hi sortir per lo que és per la vella 340, i l'únic que tindrien que fer millor és arreglar pujades i baixades d'un costat a l'altre. Bé, això només ho volia dir perquè és zona urbana, o sigui, a pesar de que no tenim els equipaments ni les coses que es puguen tindre al poble. Quan tenim que baixar al poble, per aparcar ens toca pagar, però bueno, o aparcar una miqueta apartat de dins del centre de la població. Tampoc tenim les infraestructures d'escoles ni coses d'estes que pels xiquets i el que sigui es tenen que desplaçar en un vehicle o el que sigui. Jo el que crec és que és molt lamentable que pagant els impostos que estem pagant, que poden ser tan bons o millors que els que puguen haver al carrer Major o a la Raval Socors, que no tinguem aquests servicis i que d'ara damunt ens donem compte, perquè ens arriba una carta que resulta que no ens podran enviar les cartes. Ens envien una carta per dir-nos que no ens podran enviar les cartes. Hòstia, això és molt lamentable. Molt lamentable fins al punt que potser hi haurà gent que quan se'n donarà compte li hauran embargat la casa perquè no haurà pagat el recibo de contribució. Tan simple com això. Escolta, perquè resulta que les comunicacions de la Diputació aquestes no venen certificades. Sí que els certificats de les multes, a Hisenda i totes aquestes coses, això ve certificat i això sí que ho portaran. Però hi ha moltes coses com les cartes de l'hospital, les comunicacions de la Diputació en contribucions, i avui no tota la gent té la contribució domiciliària. Hi ha molta gent que prefereix esperar-se l'últim dia per pagar-les, no? Entonces, potser quan se'n donarà compte li hauran embargat la casa o el compte de la caixa o del banc o del puesto que sigui. Això és molt lamentable que una empresa com Correus, que diu que fa més de 300 anys, o ha fet enguany 300 anys, que portava les cartes en aquell poblet menudet, al mig de la neu, en el burro, sense sària i tot el que sigui, que a la població de Vinaròs li lleva el servei a una part molt important d'aquí. Però el més lamentable del cas és que els 21 regidors que té l'Ajuntament de Vinaròs no se posen d'acord per intentar defensar aquesta cosa. La prova d'ella és el pleno que va haver en què cada un anava per un costat i es tiraven les pedres d'un a l'altre. Tan difícil és que comprenguen estos senyors que en ells els ha votat el poble, no els ha votat el partit, els ha votat el poble. Poden ser del Partit Popular, d'Acord Ciutadà, del PBI, del PP, del PSOE, de Podemos, poden ser del puesto que sigui, però el que els ha votat és la ciutadania de Vinaròs. Suposo que en aquesta quinta part de població que som estos 6.000 habitants que ens han deixat o ens deixaran sense correspondència, hi haurà molta gent que haurà votat a un partit, a l'altre o a l'altre. Però és que aquesta gent que estan a l'Ajuntament no han representat a ningú d'estos que els hagi votat. No ens han representat en res, perquè ens han amagat la informació fins que ens han arribat les cartes. I això penso que és el més lamentable de tot. Parlem de transparència, parlem de que volem ser, senyores, de transparència res, ni antes ni ara. De posar-nos d'acord per defensar res, ni antes ni ara. Per què no fem entre tots i sumem, perquè les matemàtiques encara són bones, sumem, i un que aporta una idea, l'altre que aporta l'altre, l'altre que aporta l'altre, però no anem unes contra les altres, anem totes juntes i anem al puesto que sigui. Possiblement en això farem que aquest poble nostre, un poble de 30.000 habitants, pugui anar cap avant, pugui continuar la marxa, no que se'n vagi cap atrás. Resulta que aquí només ens preocupem de ser com Brasil, tindre un carnaval i no res més. No ens preocupem de que l'A68 vingui. No ens preocupem de que hi hagi una estació intermodal o que hi hagi una parada de l'Euromet, ni que hi hagi rodalies a Castelló. M'he deixat el bloc antes, quan parlava de tots els altres partits. Me perdonen els senyors del bloc.
Però és que tampoc se preocupa ningú de tota aquesta sèrie de coses que podrien fer, de portar alguna empresa. No ens preocupem d'això, ens preocupem de que si tu fas això, jo faré el contrari, i que a veure com te foto a tu, o a veure com m'engarro, o a veure com me tiro jo les flors, a veure qui és el primer que diu una cosa perquè després el meu partit el puguem votar. Perdonen, quan vostès entren a l'Ajuntament tindrien que treballar els 21 per a la població de Vinaròs. Si no, me pareix que a nosaltres ens representen molt poc, per no dir que no és res. Gràcies per vindre. I no, d'acord completament, Sebastián, i afegir, per acabar una mica l'acte, en la qual les associacions de veïns estem per dir allò que vol el poble, que ens demana que diguem. Reiterem la nostra convocatòria pel dia 25 de 11 a 12 del matí. Això és un problema que ens ha sobrevingut sense esperar-nos-ho. I per lo vist, els senyors de Correus ja ho tenen clar. Tenim notícies de que en Calvià, que l'altre dia comentaven el ple de l'Ajuntament, de que havien fet recursos als ciutadans i demés, ni se'ls han escoltat, o senzillament han dit que no. Per tant, ells ho tenen clar. Van de cara a una cosa només, a buscar beneficis, reduir personal i estalviar-se. Però nosaltres ens veu una cosa. Efectivament, el que diu Sebastián tenia és el 21 regidor de l'Ajuntament que es dirigeix, però aquí jo volia afegir una altra cosa. Si l'Ajuntament té que donar servei i té que donar una solució, qui la té que pagar? El mateix Ajuntament? El mateix Ajuntament té que assumir els gastos que Correu se vol estalviar? Tenim que ser tot el poble que té que pagar uns gastos que no ens correspon? A nosaltres no ens estarà la mar de bé. Pagàvem. Ara què passa? Ara Correu ens agafa i ens ho lleva. Hi haurà que posar bústies, segons diuen, hi haurà que posar algun servei o altre, i això ho té que posar l'Ajuntament. Per què ho té que posar l'Ajuntament, senyors? Que sigui Correus qui se faci càrrec de la cosa, ja que estalvia els diners del servei. No res, per comentar això i molt més i tot allò que la gent volia vindre, el dia 25, de 11 del matí a 12 del matí, allí intentarem fer una mica de soroll, intentarem dir alguna cosa o altra en aquells senyors, a veure si venen a bé, i si l'Ajuntament també, entre uns i altres, fa una mica de força, si ens dona la solució. És un problema que dic jo, no ens ha vingut de sobte, sense esperar-nos-ho. Ens ha sobrevingut. Però tot això, el remor d'això, ve del 2014, si no m'equivoco. O sigui, fa uns quants anys. Uns van tindre, segons va dir el ple, el dret de no responder a les al·legacions que es va demanar a Correus i els altres han fet les al·legacions que han fet. A nosaltres el problema per a nosaltres. A veure si uns es posen d'acord, uns, altres i demés, i ho solucionen. Moltes gràcies. No sé si voleu dir alguna cosa més, vosaltres? El que tu has dit, la proposta que fa Correus de posar unes bústies a unes determinades puestos, que no sabem a quins determinats puestos puguen arribar a ser, i puguen ser, a banda de que serà un inconvenient pels veïns i que se pot donar una sèrie de problemes en què el gamberrisme o com vulguis dir pugui destrossar aquestes bústies i que puguen saber qui té allí dins la correspondència o el que sigui, crec que damunt una bústia val 150 euros per bústia, o sigui, per cap. Entonces, vull dir, tornar això a ser un altre inconvenient greu en el qual se veu més afectar la població d'estos sectors. Crec que, com molt bé ha dit Sebastián Fabregat, que l'Ajuntament no s'hauria de fer càrrec, però sí que és el que ens té que traure la papeleta. Per tant, des d'aquí demanem als 21 regidors de l'Ajuntament, a tots, que es posen les piles, que facin el que tinguin que fer i que intenten en aquest mes i mig que queda de solventar la papeleta, perquè des de luego en un mes i mig jo veig molt difícil que tot això se pugui arreglar de la manera que creiem que s'hauria d'arreglar més satisfactòriament, que és, encara que sigui passar una vegada cada 15 dies, que ara no sé si passaven cada 10 o 12 els carteros, però que passen i que deixen a la majoria de les bústies que n'hi ha, a totes les finques, les cartes que tenen. Moltes gràcies.